Les persones amb alguna discapacitat han tingut este dimarts un motiu de celebració. A la Pobla s'ha inaugurat el Centre d'Atenció Integral a la Discapacitat. Els parlaments els han protagonitzat els principals impulsors del projecte i les entitats que el gestionaran. El regidor de Dependència, Manuel Barceló, ha destacat que es tracta d'un centre que atendrà tots els aspectes de la discapacitat a qualsevol edat. En l'atenció precoç s'amplia dels 3 als 6 anys. Este centre és important perquè respon a unes idees que tenien des de l'Ajuntament d'un model d'atenció a la discapacitat que les línies fonamentals eren que siguera integrat i que siguera en continuïtat. És a dir, que el discapacitat fos atès en un primer moment i ja precoçment, aquest xiquet o xiqueta en un trastorn del desenvolupament que poguera tindre o desenvolupar-lo fos atès ja en el primer any possiblement i ja que en continuïtat fins que el xiquet o ja fora ja més major podia continuar, si és que feia falta, dins d'un mateix centre sense necessitat d'acudir a altres llocs. El centre consta de 2 parts. Una serà la d'atenció precoç per a persones entre 0 i 6 anys i en aquest sentit es faran diferents tasques d'estimulació i rehabilitació. Se faran tractaments de fisioteràpia, se faran tractaments de logopèdia i se faran tractaments, se farà estimulació temprana i n'hi haurà una psicòloga clínica evaluant els xiquets quan vinguin per a derivar-los a les diferents àrees. Crec que n'hi ha una necessitat molt gran. En la Pobla de Vallbona, en tota la comarca i alrededor, no existia un centre així. La gent des d'ací tenia que desplaçar-se a València. Entonces es una manera de facilitar a la gent de la població, tant de la població com la comarca, que tinga els servicis centralitzats així, que no tinga que desplaçar-se tant i que tinga un servici molt més barat. Entonces jo crec que existeix una necessitat en tots els llocs, però també molt més en aquesta comarca perquè no existia. També compta amb un apartat destinat a l'oci dels discapacitats, per a la seva promoció d'activitats, però també per al descans de les persones que se'n fan càrrec. Per això hi ha una oferta àmplia d'activitats. Nosaltres oferim diversos serveis, per exemple, el de fisioteràpia, d'ací poquet el de logopèdia, el de servei de nosaltres fem moltes eixides d'oci, temps lliure, també perquè venen ací, juguen els xiquets i hi ha diversos jocs. L'alcaldessa ha tancat els parlaments destacant que, tot i la crisi, la Pobla està orgullosa d'inaugurar un centre com este que aposta per projectes socials. Un esforç que destacava més enllà d'aquest edifici en concret i porta anys de dedicació. El centre és important per el que comentàvem, per 2 coses, no sols per la part de centre d'atenció temprana que arreplega una ajuda necessària quan ja la Seguretat Social, per dir-ho d'alguna forma, no tracta el tema de la discapacitat i és una necessitat que se venia donant en la Pobla, i no només en la Pobla, sinó en tota la comarca. Vèrem que era una necessitat important i que potenciar-ho des de la Pobla anava a donar una ajuda als nostres veïns i anàvem a poder potenciar-ho a nivell de tota la comarca. I sobretot la part d'oci, que considerem que és important perquè una vegada te fiques en aquest col·lectiu te dones compte que necessiten les famílies, no sols estan ells, que tenen una ajuda per part dels familiars, etc., sinó que també els familiars necessiten un respiro. Per a aquest acte no han faltat representants de diferents associacions relacionades amb la discapacitat, però també regidors i alcaldes. Al cap i a la fi, el centre és local, però també únic a la comarca i s'espera que tinga usuaris de tots els municipis del voltant. Els centres d'atenció precoç no són habituals i per això, des de l'Associació Espanyola de la Discapacitat, es valora la seva posada en marxa. És molt important l'estimulació temprana perquè el que s'inverteix a aquesta edat se multiplica per 10. Fer-ho ja quan són adults ja no aprofita per res moltes estimulacions. Entonces la estimulació primera que es fa és la que val. I en això, a començar pronte i que tinguin pronte els serveis és molt important. També valoraven esta iniciativa els regidors de l'oposició presents a la inauguració. Valoramos positivamente la apertura del centro, es un valor para todos los vecinos y vecinas de la Pobla y simplemente dar la enhorabuena también a las asociaciones ASDIP y CRIDAM y que Izquierda Unida que està aquí per apoyar-los en lo que sea necesario. Valorem molt positivament perquè crec que és un servici que se dona no sols al municipi sinó a tota la comarca que és necessari. Donar les gràcies a tots els que han treballat en ell, per supost a les associacions implicades, perquè creiem que el model de gestió a través de les associacions és l'ideal, no sols per els temps que corren, sinó perquè és un model social que permet la participació de la ciutadania.
i agrair també a la iniciativa en el seu moment del govern socialista que impulsa la construcció d'aquest centre a través del Plan Zapatero. Amb el descobriment de la placa commemorativa començava el recorregut per les instal·lacions. El centre compta amb nombroses aules i despatxos. Van destinats a l'estimulació de xiquets fins als 6 anys amb problemes i es fa sobretot a través del joc. Per això compten amb molt d'equipament didàctic, també amb sales destinades a psicòlegs i fisioteràpia. El mateix passa amb l'apartat destinat als adults. Així hi ha un gimnàs i atenció fisioterapèutica i sales de reunió per al temps lliure. Però més enllà de la posada en marxa de l'edifici, l'alcaldessa ha destacat que és continuació d'un treball que ve fent-se des de fa anys. Este centre al final és el resultat d'un treball molt llarg, un treball que comença ja fa més de 4 anys, en l'anterior legislatura, en què comencem a veure la idea o a veure que realment el col·lectiu de discapacitats necessita que l'Ajuntament doni un plus i fiquem més coses al seu abast. Es començarem muntant l'associació d'ASDISP, en el que ja hi aglutinàvem a tota la gent que tenia alguna discapacitat per no sols donar-li solucions, sinó també conèixer la seva realitat i a partir d'ahir hem anat pujant escalonets fins a arribar al centre que tenim avui. Este centre per nosaltres avui és un dia, jo crec que dels més importants que té la Pobla, no sols per la part física que veig així en l'edifici, que està molt bé, però sobretot per lo que així se va desenvolupar. I és que amb este centre es crea un espai integral d'atenció a la discapacitat, que agrupa la política d'atenció de la nostra localitat i que la converteix en un referent a tota la comarca.